ens ha assegurat que dins el pressupost d'enguany el govern comunicarà als ajuntaments si ho podem incorporar en el pressupost d'enguany. Per tant, és una notícia que això també ens afavoreix el finançament municipal. A final d'aquest mes d'agost sortirà el decret on regularà l'ajuda. És una ajuda que ve igual a la de l'any passat, amb ànims i anunciant que els pròxims cursos anirà millorant i estenguent l'extensió d'aquesta ajuda. Hem trobat a faltar una mica de concreció en quant a que no sabem quan cobrarem i no sabem en quin moment se podrà aplicar bé, depèn de cada ajuntament. Torna a dependre cada ajuntament la decisió de cobrar o no les quotes. Tenim molt poc temps per adaptar ordenances, ja teníem una experiència prèvia i creiem que se podria haver fet amb una més previsió i amb una, bueno, amb una planificació sobretot més còmoda tant pels ajuntaments com per després els usuaris.